Bé, presentem avui el Festival de Curtmetratges de la província de Castelló, Cortometrando, que és un festival que naix en la intenció de generar curtmetratges realitzats i produïts en la província de Castelló. Volem que este festival servisca per a incentivar als diferents directors a plantejar-nos els seus guions, un festival que premiarà 8 guions que se rodaran en 8 municipis de la província de Castelló i que han de comptar i participaran en aquests rodatges artistes de la província i també veïns de cada un d'aquests municipis que participaran com a extras. És un festival que contarem en la direcció de Sergio González, una persona que està molt vinculada al món audiovisual i del curtmetratge en la nostra província, i que esperem que este festival, que naix en la intenció, que dia abans de reforçar l'activitat audiovisual en la nostra província, servisca per a que els realitzadors, els directors i els artistes de la província de Castelló puguen encontrar en ell un bon aliat per a mostrar el seu treball i la seva obra. La veritat és que Cortometrando neix en la intenció de donar una oportunitat a la gent que vol fer coses, no? I conforme està el pati és molt complicat fer un curt, bàsicament perquè no n'hi ha diners, no? Sobretot la gent jove. La principal, diguem, l'única finalitat de Cortometrando és que tot aquell que reunisca les condicions, que siga de la província de Castelló o que estiga vivint en Castelló i tinga inquietuds, tinga la intenció, la voluntat de fer un curt, però no tinga diners, doncs puga fer-lo. I com anem a aconseguir que puga fer-lo? Doncs, Cortometrando és multidisciplinar, començarem en un projecte de guions, de curtmetratge. La gent ens enviarà guions, ens enviarà el projecte del curt que volem fer, de tots els que rebrem se seleccionaran 8 guions, que seran els 8 que becarem en 600 euros per a cada equip de treball per a que puguen fer aquest curt, no? De manera que no tinguin que gastar-se diners. Entre els 8 curts acabats, després se farà una gala final i se premiarà el millor dels 8 que tindrà un premi de la distribució nacional al llarg d'un any, que és una miqueta el que volem. Aleshores, l'única finalitat és que gent que té bones idees però que no té diners puga fer realitat el seu somni. I en aquesta finalitat neix Cortometrando i jo personalment molt agraït a Héctor i a Diputació perquè considero que és un projecte molt necessari en una època en la que és molt difícil tirar endavant en el món creatiu i en el món audiovisual. I confiem en que se presenten molts projectes i que realment els 8 curts finalistes, els 8 curts que se roden, tinguin la qualitat suficient com per a poder estar orgullosos i per a que aquest festival que naix avui tinga molts anys de vida.